Fotografies i clips de vídeo fets el 26 de maig de 2022 al Remolar del Delta del Llobregat. Vista general del Remolar, amb cames llargues i ànecs. El martinet blanc comú, bec prim, llarg i negre, i potes negres amb els dits grocs. El bernat pescaire, ocell molt gran, d'1 metre d'alt i de més d'1,5 metres d'envergadura. De color gris, amb el coll i part del pit blanc, amb 2 franges longitudinals negres discontínues. Front blanc i plomalls filiformes negres al clatell. Cria tant en arbre com enmig dels canyissars. Una fotja comuna passa cap a l'esquerra. El cabosset comú, petit i rodanxó, bec curt, nerviós, es capbussa i aguanta sota l'aigua una estona de manera freqüent. Un seneci del cap. Ànecs coll verd.